Hola, bon dia. Comencem avui de nou les sessions d'aquest congrés i comencem amb el professor Ramon Arnabat. Ramon Arnabat és doctor en Història per la Universitat Pompeu Fabra, és investigador de l'ISOCAC, del grup de recerca Història, Societat, Política i Cultura de les... des de Catalunya al món. Ha realitzat diverses investigacions històriques i arqueològiques sobre els bombardejos franquistes a Catalunya i les estratègies de defensa activa i passiva de les ciutats republicanes durant la Guerra Civil Espanyola, i com a resultat d'aquestes investigacions ha publicat diversos llibres i articles, entre ells Atac i defensa a la rereguarda, els bombardejos franquistes de les comarques de Tarragona i Terres de l'Ebre, El Penedès sota les bombes, crònica d'un setge aeri 1937-1939, un altre és Estratègies de recerca i transferència del coneixement històric arqueològic, el cas de l'aviació republicana, i un altre és Refugios antiaéreos, història i arqueologia i patrimoni. És també creador i director del Centre d'Interpretació de l'Aviació Republicana i la Guerra Aèria, el CIERGA, a Santa Margarida i els Mònjols, i és també el president de l'Institut d'Estudis Penedesencs. El Ramon Arnabat i el Ginés Puente, que és també historiador de la Universitat Rovira i Virgili, que no ha pogut ser finalment aquí amb nosaltres, han realitzat una exhaustiva investigació històrica en els fons espanyols i italians sobre els bombardejos de l'aviazione legionaria italiana sobre la ciutat de Barcelona durant la Guerra Civil, que va servir com a base per l'actuació de l'Ajuntament en la causa penal seguida als tribunals. I l'hem convidat aquí perquè ens expliqui una mica quins són els resultats d'aquesta recerca. Ramon, moltes gràcies. Molt bé. Hola, sí, ara. Moltes gràcies per convidar-me a ser aquí. Clar, si parlem de refugis hem de parlar de bombardejos, no? Perquè es construeixen els refugis, si no hi ha bombardejos, de bombardejos se n'ha parlat molt, de refugis no tant, per tant és lògic que les jornades se centrin en aquesta qüestió. Bueno, ahir ja va sortir aquest tema, però a mi em sembla que sempre l'hem de tenir present i moltes vegades l'oblidem, el fet de que la Guerra Civil Espanyola, a part de ser una guerra civil, és un conflicte internacional per les implicacions que hi ha, i això té molt a veure en l'aspecte concret que ens interessa, que són els bombardejos. L'altra qüestió, també se'n va parlar, d'aquest concepte de guerra total que es desenvolupa al final de la Primera Guerra Mundial. En aquest cas, el general alemany Ludendorff és qui teoritza el començament de que les properes guerres seran guerres totals, vol dir que tot el país estarà implicat en la guerra, no hi haurà diferència entre front i rereguarda. I l'altre element és que per fer possible la guerra total es necessitava l'arma, perquè l'artilleria arriba on t'arriba, la marina arriba on t'arriba, l'infanteria arriba on t'arriba. I aquesta arma és l'aeronàutica militar, l'aviació militar. I en aquest aspecte, els italians, als anys 20, coincidint amb Mussolini, són els que desenvolupen més tecnològicament tota la qüestió d'aquesta aeronàutica militar. I per tant, quan comença la Guerra Civil Espanyola, són els que en aquell moment estan més ben preparats per fer aquest concepte de guerra aèria, guerra estratègica, que també es va parlar ahir. Per tant, l'aviació es converteix en l'arma decisiva a l'hora de guanyar i perdre guerres. Això passa a la Guerra Civil Espanyola i a la Segona Guerra Xino-Japonesa, més o menys al voltant d'aquests anys 37, 38, 39, tindrà una de les seves màximes expressions durant la Segona Guerra Mundial, i a partir d'aquí, qui controla l'aire, d'alguna manera, controla en bona part les possibilitats de victòria en el cas de la guerra. Tal com deia, aquí, per entendre els bombardejos, hem d'estudiar com es defensen les ciutats, i per estudiar com es defensen les ciutats hem d'estudiar els bombardejos per entendre aquesta relació dialèctica que hi ha entre uns i els altres. Bé, en el cas de Barcelona i en el cas de Catalunya i en el cas de tota l'àrea
tota l'àrea mediterrània, la qüestió clau fins a l'últim any de guerra és el fet que els franquistes aconsegueixin dominar l'illa de Mallorca i, per tant, des d'aquesta illa de Mallorca, que es converteix en un veritable portaavions on hi haurà l'aviació italiana i l'aviació legionària italiana i la legió Còndor alemanya, es bombardejarà sistemàticament des del port de Colera fins a Almeria i, per tant, directament a Catalunya i a Barcelona, que és el que a nosaltres ens interessa. Dèiem que era un conflicte internacional, ho hem de tenir en compte, tot i que quan s'inicia la guerra la major part de l'aviació, de la poca aviació que hi ha, es decanta del costat republicà. Pensem que quan s'inicia la Guerra Civil Espanyola no hi ha una arma d'aviació, sinó que els pocs avions militars que hi ha estan lligats a la Marina, i que durant la Guerra Civil són els republicans els que constitueixen les forces aèries de la República Espanyola, no els franquistes, perquè els franquistes, tant l'aviació alemanya com l'aviació italiana, actuen autònomament i cedeixen els seus avions a el que en diu la Brigada Hispana, que són els aviadors espanyols que donen suport a Franco. Per tant, aquí hi ha una primera qüestió important, és el fet de que l'arma d'aviació la creen els republicans. Malgrat això, avui en dia l'aviació militar espanyola continua portant la Creu de Sant Andreu, que és la creu que portaven els feixistes que van bombardejar Barcelona. No deixa de ser una contradicció de la història. Quan s'inicia la guerra, l'aviació està més o menys de forma favorable als republicans, perquè reben ràpidament ajuda de la Unió Soviètica amb uns quants pilots i uns quants avions, però a mesura que va avançant la guerra, l'ajuda italiana i l'ajuda alemanya fa que passin per davant. Aquestes són les dades més actualitzades que tenim, que l'aviació alemanya i italiana aporta 1.552 avions a Franco, mentre que la Unió Soviètica n'aporta 657. Evidentment, es construeixen avions a Espanya, uns 250, sota matriu soviètica, però es construeixen a Espanya, no són portats de l'exterior. Per tant, l'aviació franquista té al voltant de 1.600 avions quan s'acaba la guerra, o ha tingut 1.600 avions, mentre que l'aviació republicana ha tingut 1.100. Hi ha un diferencial important i que ajuda, una raó més, que ajuda a explicar la victòria franquista. Bé, els principals avions que van intervenir en el bombardeig de Barcelona i de la major part de Catalunya, des de la base de Pollença, eren els Heinkel 59, que era un hidroavió, aparentment molt matalasser, però que va fer molt de mal, i també els avions italians Savoia 81, Savoia 79, perquè, i el Savoia 79 era l'avió de bombardeig més modern i més avançat que hi havia a l'any 37-38 a Europa i, diríem, a nivell mundial. Cap al final de la guerra, a part d'aquests bombardejos que venen de Mallorca, intervé també la Legió Còndor des de la península mitjançant els Heinkel 111, que són aquests que teniu aquí, però això ja és pràcticament el mes de gener de 1939. Aquests avions Heinkel 111 són els que intervenen matxacant sobretot el port i la zona portuària el mes de gener abans que entrin les tropes franquistes a Barcelona. Es va dir ahir també, però cal recordar-ho, des de l'any 37 Barcelona no solament és la capital política pels tres governs, que es va dir, sinó que és la capital econòmica i la capital social. És a dir, és la principal reserva des del punt de vista econòmic, militar, dels grups polítics, etc., de la República. Per tant, és lògic que Barcelona, dins d'aquesta dinàmica de guerra total, es converteixi en un objectiu de l'aviació franquista. Quan parlem dels bombardejos sobre Barcelona i sobre altres llocs, sovint ens oblidem, i fins i tot hi ha qui planteja, molt erròniament, evidentment, com un atac d'Espanya a Catalunya, aquests bombardejos i la Guerra Civil Espanyola, cosa que no és
no es pot demostrar des de cap punt de vista, perquè bona part de la culpa de l'eficàcia dels bombardejos feixistes és per l'espionatge que feien els catalans que estaven d'acord amb Franco i que passaven informació. És important tenir-ho en compte perquè els llocs on es bombardegen estan relacionats amb l'espionatge i amb els llocs de defensa activa que tenia Barcelona. A l'altra banda podeu veure una informació d'un grup de bombardeig italià i com des de Mallorca bombardegen pràcticament, sobretot Catalunya, però pràcticament tota la costa. Aquest és un mapa dels bombardejos que vam fer amb el MUVA, una mica de les àrees on es concentren els principals bombardejos, que evidentment és la ciutat històrica i tota la zona del Poblenou on hi havia l'activitat industrial i la principal zona de residència de la població. Hem de tenir en compte que en aquells moments, entre la població autòctona o la població resident i la població immigrada que havia arribat, que havia arribat a Barcelona, Barcelona tenia al voltant d'un milió d'habitants, per tant era una ciutat molt densament poblada durant els bombardejos. Més enllà dels efectes materials i dels efectes humans, físics, de morts, ferits, cases destruïdes, el principal dany que causen els bombardejos regulars sobre una ciutat és aquesta sensació d'angoixa. Això ho diuen els propis mitjans de defensa passiva de l'Ajuntament de Barcelona i de la Generalitat de Catalunya, no? És a dir, aquesta sensació d'estar permanentment en perill, perquè els bombardejos no venen sempre a la mateixa hora, no són de la mateixa característica, ni pot haver un, ni poden haver dos, ni poden haver quatre, i per tant això fa que constantment, tant quan hi ha bombardeig, però sobretot quan no hi ha bombardeig, estiguis pensant que hi haurà un proper bombardeig i que quan aquest bombardeig arribi, on estaran els teus fills, on estarà el teu company, la teva companya, els teus pares, etc. Tant aquesta situació psicològica d'angoixa és un element també important i que ajuda a explicar també bona part de la reacció de la població. Bé, per tal de defensar-se d'aquests bombardejos és quan s'estructura aquesta defensa antiaèria en dues branques complementàries, perquè a vegades s'estudia una o s'estudia l'altra, però tenen relació. La defensa activa, que el que intenta correspon als militars i el que intenta és evitar el bombardeig, i la defensa passiva, que el que intenta és que si hi ha bombardeig, perquè no s'ha pogut evitar, protegir al màxim la població. Una i altra han d'anar lligades perquè siguin eficaces. Barcelona era segurament la ciutat catalana, no segurament, segur, la ciutat catalana que disposava d'una defensa activa més potent. Això no vol dir suficient, però era la més potent de les que hi havia pel tipus d'elements que tenia. I per altra banda, la defensa passiva. També estem molt acostumats a relacionar defensa passiva amb refugis antiaeris. El refugi antiaeri és un element, però la defensa passiva és molt més. I perquè el refugi antiaeri sigui eficaç, cal una organització, la gent ha de saber a quin refugi va, ha de saber com comportar-se, hi ha d'haver equips sanitaris, hi ha d'haver equips per avisar quan hi ha un bombardeig, hi ha d'haver equips de desenrunament, i tot això s'ha d'organitzar. La defensa passiva, perquè sigui efectiva, no n'hi ha prou en construir refugis. Hi ha tot un sistema al voltant. Bé, dos sistemes de defensa activa, els canons que hi havia al turó de la Rovira i que estan museualitzats. Jo crec que és interessant, per exemple, durant molt de temps només es podien visitar refugis antiaeris a Barcelona, ara es pot visitar un espai de defensa activa i si visitem els dos podem tenir una idea més global i millor per entendre la defensa de Barcelona contra els atacs. Això no hi havia radars, és un fonolocalitzador, és un invent, bueno, ara no m'entretindré a explicar-vos com funciona, però és l'antecedent del radar. La pròpia aviació, evidentment, s'ha discutit molt sobre l'eficàcia i ineficàcia de les defenses antiaèries. Alguns avions van abatre, pocs, per exemple aquí teniu un Savoia 81 abatut per les defenses del turó de la Rovira, van abatre algun S-79, pocs. Però per què van abatre pocs? Perquè evidentment els avions tenien la informació on estaven les defenses antiaèries
i per tant entraven, bombardejaven el casc antic i tornaven a sortir, no s'apropaven més cap a l'interior des d'on podien ser efectives les bateries antiaèries. Però en tot cas, els estudis que hi ha realitzats de les defenses antiaèries ja més desenvolupades a Anglaterra enfront de l'aviació alemanya demostren que es necessita una quantitat enorme de projectils per tocar un avió. No? Bé, la defensa passiva és l'element que interessa en aquestes jornades i el que cal dir és que es comença a treballar amb defensa passiva, tant l'Ajuntament de Barcelona, sobretot, com la Generalitat de Catalunya, abans de que hi hagi cap bombardeig. El problema és que el plantejament d'aquesta defensa passiva es fa amb criteris de la Primera Guerra Mundial, per tant, la possibilitat de que bombardegin amb gasos, que és el que havia passat a la Primera Guerra Mundial. Evidentment, un cop comencen primer els bombardejos marítims i després els bombardejos aeris, s'hauran d'anar adaptant tota aquesta estratègia. Bueno, aquí tenim un dels mapes que s'havien fet, no és tan modern com els que han fet ara els del Servei d'Arqueologia, però és un mapa que hi havia en un moment determinat sobre els refugis que hi havia localitzats a Barcelona. Ahir algú preguntava on estan les dones. Pues aquí en tenim unes quantes. Tenim dones a Gavà, en una fàbrica, construint el refugi antiaeri, i tenim dones a Reus construint un refugi antiaeri. Sí, hi havia dones i en algun cas tenim algun rastre fotogràfic, pocs, però fins i tot en tenim algun. Bé, tal com us deia, la defensa passiva és quelcom més que els refugis. Aquí tenim els serveis de salvament, els serveis de desenrunament, etc., que són imprescindibles per salvar vides un cop hi ha el bombardeig o un cop ha passat el bombardeig. Comentava el company que ens havien encarregat fer un informe pericial sobre els bombardejos de Barcelona. Ho van fer, ja havíem investigat abans aquesta qüestió, però ho van fer exhaustivament el 2017. Val? Perquè bàsicament el que interessava a l'Ajuntament, ja que es tractava d'una causa penal, és de tenir els noms dels aviadors que havien bombardejat Barcelona. Més o menys els bombardejos tenien registrats, però faltaven els noms. Els noms tenien una dificultat, i és que la majoria d'informes que hi ha són sobrenoms, no és el nom real. Nosaltres vam aconseguir datar uns 176 aviadors, que tots estan morts, i per tant no hi ha causa penal possible, però bé, aquesta és una altra qüestió. Bé, dels estudis que hem anat fent i completant, i a partir d'estudis anteriors, i fiant-nos sobretot de la documentació que hi ha a l'arxiu de l'Ufficio Histórico Militar de Roma, que és molt complet, alguna informació que hi ha en els arxius alemanys, alguna informació que hi ha en l'arxiu de la Marina que està al centre d'Espanya, a Viso del Marqués, també molt interessant, l'arxiu històric de l'Exèrcit de l'Aire i tot l'arxiu de la Junta de Defensa Passiva de Barcelona. Creuant totes aquestes informacions, les dades que nosaltres tenim en aquests moments és que hi va haver 256 bombardejos sobre Barcelona durant la guerra, 8 van ser marítims, 248 van ser aeris i aquests aeris comencen el 16 de març de 1937. D'aquests 248 bombardejos aeris, majoritàriament provinents fins al 39 pràcticament de Mallorca, 157 van ser protagonitzats per 874 avions de l'aviació legionària italiana, 85 per 317 avions de la Legió Còndor alemanya i 6 per avions que no han pogut identificar perquè hi ha informació des de baix però no des de dalt. Segons les dades oficials de la Junta Local de Defensa Passiva de Barcelona, són diferents de les que tenim nosaltres, però les oficials que va donar la Junta de Defensa Passiva eren aquests: 196 bombardejos, 192 alarmes sense bombardeig, i aquests bombardejos haurien causat fins al 5 de gener del 39, és a dir, 20 dies abans que acabés la guerra a Barcelona,
2.719 ferits i 1.816 morts. Bé, les dades més o menys s'aproximen bastant i ja està. Bé, aquí teniu l'aviació legionària italiana que va intervenir sobre Barcelona i la Legió Còndor i les responsabilitats sobre les destruccions, les víctimes, etc., que era una de les coses que se'ns demanava des d'aquest informe pericial de l'Ajuntament de Barcelona. El primer bombardeig que hi va haver sobre la ciutat de Barcelona, que és aquí que he comentat, va tenir un impacte molt, molt important. Hem de tenir en compte que en els primers bombardejos que es produeixen, no solament a Barcelona, sinó en alguna altra ciutat, hi ha molta gent que la tendència és pujar al terrat a veure què passa. Per tant, encara no s'és conscient del perill que significa. Però aquest primer bombardeig, protagonitzat per 3 avions i una sola intervenció, van deixar un rastre sobre Barcelona molt dur. És a dir, a partir d'aquest moment, del març de 1937, tothom és conscient del que significaran els bombardejos a partir d'ara. I en són conscients els propis pilots que van bombardejar aquest dia, que en el seu informe van parlar de l'enorme efecte moral aconseguit sobre la població. Els que sabeu italià ja. Però bé, és a dir, els mateixos pilots que bombardegen informen després de l'enorme efecte que ells han percebut des de l'aire, bombardegen a 4.000 metres, de l'impacte que això ha tingut sobre la ciutat de Barcelona. Bé, l'estrucció d'edificis, això són els propis serveis de l'Ajuntament de Barcelona al final de la guerra, que fan un informe d'edificis destruïts, semidestruïts, afectats, etcètera, etcètera. Bé, els bombardejos es regularitzen, però dintre d'aquests bombardejos regularitzats són especialment sagnants aquests que teniu aquí, el 29 de març, 64 morts, l'1 d'octubre, 87, el mes de gener i sobretot el del 30 de gener, que és aquest de Sant Felip Neri que es va comentar ahir, 210 morts, naturalment els 3 dies de març o el 31 de desembre de 1938 amb la guerra ja molt, molt avançada. He volgut posar aquesta imatge aquí perquè les víctimes, normalment fem girar molt els temes de memòria sobre les víctimes, però darrere de les víctimes hi ha unes trajectòries i normalment ens oblidem de les trajectòries. I les víctimes passen a ser un nen, una nena, una dona, tal edat, que està molt bé, jo també ho he fet, però el que és interessant és per què són víctimes. No són víctimes causals, són víctimes perquè viuen en una ciutat que defensa la república i que l'aviació feixista vol destruir. No són unes víctimes de gent que estava passejant sense ideologia i que li cau una bomba i em mata. Jo crec que tota aquesta part d'història de les víctimes l'hem de recuperar i aquí ens queda també molta feina per fer. És a dir, hem de recuperar els refugis, però hem de recuperar les víctimes i els que no van ser víctimes que van haver d'utilitzar aquests refugis, no? Les seves històries que hi ha darrere. Bé, Sant Felip Neri, que és la referència, recordeu que durant molts anys els franquistes van anar explicant que allà on els republicans s'afusellaven les persones de dretes, i que els impactes de bala que hi havia eren d'això. Evidentment, es va parlar ahir, 16, 17 i 18 de març, però aquest 16, 17 i 18 de març ens ha de servir per entendre altres qüestions, a part de matxacar, és l'exemple del bombardeig per saturació, és a dir, que no et deixa respirar, que et va matxacant, i que l'objectiu fonamental és desmoralitzar la població. Però, si el situem correctament en el seu context, hem de tenir en compte dues coses. Primera, que el mateix Franco, degut a la pressió internacional, acaba demanant-li a Mussolini que pari. És una qüestió interessant. Això què ens indica? Això ens indica una cosa que he comentat abans, que l'aviació legionària italiana i la Legió Còndor actuaven com armes autònomes.
És a dir, moltes de les seves estratègies no depenien del que decidia Franco. Les decisions les prenien ells. Es coordinaven en alguns casos, sobretot a mesura que va avançant la guerra. Però penseu que l'aviació legionària italiana porta els avions, porta els pilots, porta la gasolina, porta les bombes, porta tot. I són autònoms. D'acord? Bé, això és una demostració. 5 minuts, mare meva. Vale. I aquí hi ha aquest informe, no, de l'ambaixador nord-americà que escriu que el que està veient a Barcelona és una cosa que mai s'ha vist. No? Bé, aquests bombardejos sobre Barcelona, en definitiva, per què es bombardeja Barcelona? Hi ha moltes raons. Els italians han perdut a Guadalajara, volen revenja, però Hitler acaba d'anunciar que ocuparà Àustria. I Mussolini pensa que Hitler el té en desconsiderat. I per tant, diu, farem una demostració de força per demostrar que nosaltres també som potents. I decideixen fer aquests bombardejos sobre Barcelona. Per tant, el context internacional que dèiem abans, que és imprescindible. Bueno, els testimonis de la gent que va viure els bombardejos. Nosaltres hem intentat, tenim un document que un dia o altre es publicarà, un llibre i tot, amb els testimonis dels que bombardegen i els testimonis dels que reben els bombardejos, no? per anar-los contrastant. Una cardenal Segura fent unes declaracions davant de les demandes del papa de que afluixin. El cardenal Segura diu que hem d'afluixar un cop hàgim arrasat, després ja afluixarem. Però bueno, són unes declaracions interessants d'aquest senyor. Bueno, aquí hi ha les aviacions italianes que van intervenir i tal. Passem. Aquí hi ha aquestes víctimes. Bueno, de les víctimes el que m'interessa és que la immensa majoria és població civil, que els militars no arriben a un 10% de les víctimes dels bombardejos sobre la ciutat de Barcelona. Però el que m'interessa sobretot és aquest gràfic, que és nombre d'atacs i nombre de morts. I aquí es veu molt bé com, fins a començar més de 1938, pocs atacs causen molts morts. Però a partir de que es posa i comença a ser eficaç la defensa activa i la defensa passiva, els bombardejos augmenten, però el nombre de morts baixa. Això vol dir que aquesta defensa activa i passiva té èxit. Val? Per mi aquesta gràfica és vital per entendre tot això. És a dir, han de llançar moltes més bombes, han de fer molts més atacs i causen molts menys víctimes. Penso que és interessant. Això són dades. És igual. El que m'interessa és això. Vale. Aquí teniu, hi ha un llistat de 176 pilots que nosaltres vam aportar a la causa judicial, dels que havíem bombardejat Barcelona, des dels que ho havíem fet 24 vegades, els que ho havíem fet una, 10, 12, 15, etc. I un dels aportacions més importants que vam fer és que un dels pocs pilots que quedava viu, que tenia 101 anys, ara ja està mort, que es deia Genucci, que va ser condecorat pel govern italià quan aquesta causa estava en marxa, va ser condecorat, va sortir pels diaris, i ell sempre deia que no havia bombardejat Barcelona. Nosaltres vam demostrar que sí, que havia participat en un avió, un BR-20, és igual, en un bombardeig el gener del 39 sobre Barcelona. Però estan tots morts, vull dir que per aquí no rascarem res. El tema d'utilitzar per part d'Alemanya i Itàlia com a camp de proves a la Guerra Civil Espanyola, part dels objectius pròpiament militars, aquí és on van provar els Stukas, que tan importants van ser a la Segona Guerra Mundial, o els italians, com van anar ocupant Catalunya, anaven aixecant informes dels bombardejos i dels efectes que havien tingut les bombes de cara a millorar la seva eficàcia. Una altra declaració. Aquesta declaració del Galeazzo és arran del bombardeig del 30 de gener de 1938, aquest sobre la plaça Felip Neri, que diu, amb dues passades d'avions, amb 9 avions, hem destrossat Barcelona, tal. Bueno, aquí hi ha una altra qüestió important, vaig acabant, que és
Hilari Salvador, alcalde de Barcelona, que va ser convidat, va anar a Anglaterra, però també va haver delegacions angleses que van venir aquí, i els intentava explicar, i els anglesos no ho entenien, com eren els bombardejos ara. No? I diu, no me costó mucho trabajo hacerles comprender su error. Este tema tenía naturalmente un extraordinario interés para los órganos oficiales, especialmente para el comité parlamentario que precisamente en Londres se ocupaban actualmente y con la mayor actividad en estructurar la defensa antiaérea de aquella ciudad. Es decir, es va dir ell, com Barcelona serveix d'exemple. I es va parlar de Londres, que agafa el Ramon Parera, que envia tècnics militars, etc., que es fan construir el refugi aquest de Churchill. Però Churchill, que era un home conservador, de dretes, classista, va dir que en cap cas els londinencs correrien com a rates davant dels bombardejos per anar-se a amagar. Val? Per tant, els londinencs, i això suposo que Moixenka després ho parlarà, van poder-se refugiar amb els quilòmetres que tenien de metro, de vies ferroviàries i tal, però no es van construir gaire refugis. Els hi va regalar una placa d'acer a cada família perquè a l'hortet de casa es fessin el refugi antiaeri, com aquest que teniu aquí, que està a l'Imperial Guard Museu, com a mostra. Vale, i acabo. Acabo amb això. Normalment s'ha parlat de Barcelona, Catalunya, fins i tot hi ha una pel·lícula, es diu Barcelona Màrtir, no? I jo el que pregunto, i tinc la resposta, és Barcelona màrtir, víctima o resistent? Jo crec que amb aquestes jornades hem de demostrar que Barcelona va ser resistent. Per tant, el que és important que recordem per la memòria col·lectiva i la memòria democràtica, més enllà dels bombardejos, és aquesta capacitat de resistència. Res més. Moltes gràcies. Perfecte. Si volem obrir el torn de paraules, si hi ha alguna pregunta del públic... Bon dia, sóc Josep Jordà, amic de Mauthausen, Buchenwald, Associació Buchenwald i Triangle Blau. I preguntaré al doctor Renabat, quines diferències poden haver entre els bombardeigs de Catalunya, com a capital republicana i de més, Barcelona, Badalona i d'altres ciutats, quines semblances amb l'actuació de l'aviació durant la desbanda a Andalusia, amb l'actuació de la Legió Còndor, els bombardeigs de Guernica i Durango, en el qual la mateixa Legió Còndor va dir «Ei, no toquis els centres industrials que hi hagin al País Basc, perquè tot això et pot servir a tu, Franco, et pot servir». Mentre que altres eren partidaris de destruir-ho tot per trencar la moral de la població civil. Això és una pregunta, doctor Rabat. L'altra consideració, de vegades al Memorial Democràtic es va presentar testimonis d'Itàlia intentant buscar una reconciliació entre els pilots italians i el pensament republicà actual. No? Llavors, jo dic ni oblit ni perdó, perquè la darrera bomba que va caure a Barcelona va caure a casa meva. Ni oblit ni perdó. Molt bé. Bé, els bombardejos, jo he parlat de Barcelona perquè és el que em van demanar, els bombardejos sobre la rereguarda tenen tots una mateixa tàctica, que és atemorir població de grans ciutats i destruir centres industrials. Per què a Guernica o al País Basc intenten preservar els centres industrials? Perquè saben que estan a prop d'ocupar-les. Però a Barcelona no saben com caurà, o Badalona. I per tant, el que els interessa és destruir-la.
Llavors, això va en funció dels interessos de la guerra en cada moment. Hi ha atacs específics per causar o danyar la moral de la població, més que per destruir coses. Hi ha altres atacs que tenen objectius més concrets, el port de Barcelona, la zona industrial, etc. I, evidentment, és diferent això de la desbandada. Per què és diferent? Perquè allà no es bombardeja la població, allà es metralla. Necessites un altre tipus d'avions, estratègia, que és el mateix que van fer els alemanys, els Messerschmitt alemanys, el 15 de gener de 1939, amb una columna de refugiats que anava de Tarragona a Barcelona, a l'alçada del Penedès. Van fer una matança. No? Però si parlem dels bombardejos mentre les ciutats són a la rereguarda, evidentment no hi ha diferència. La diferència és la característica de la ciutat. I evidentment, causar danys sobre Barcelona, des del punt de vista polític internacional, era més important que sobre una altra ciutat, no? Sobre Granollers, sobre Badalona, sobre qualsevol altra, que també van patir bombardejos, sobre Girona o Tarragona, o Reus, etc. No? Però era el mateix. Jo he parlat, relacionat amb l'últim que vostè ha comentat, jo he parlat d'una causa penal que s'exhaurirà perquè ja no queda gent viva, tot i que el govern italià ha anat posant pals a les rodes mentre hi havia gent viva, d'identificar els pilots, localitzar-los, etc etc. I el que s'ha d'anar és una causa política. És a dir, el govern italià ha de demanar disculpes, igual que ha fet, més o menys, el govern alemany en Guernica. I ho ha de fer, primer de tot, perquè l'estat democràtic italià després de la Segona Guerra Mundial va continuar cobrant de Franco diners a canvi de la intervenció italiana fins als anys 60. Per tant, no pot dir que és una cosa que no té res a veure amb ells. Van estar cobrant per aquests bombardejos. Hi ha alguna altra pregunta per la sala? Doncs també era per preguntar-te una mica si ens pots explicar si tens idea de com és la memòria d'aquests bombardejos a Itàlia, ja que ho has estudiat en els arxius italians i teniu coneixement directe de la documentació, quina memòria hi ha, quin record hi ha a Itàlia d'aquests bombardejos perpetrats per ells? La veritat és que a nivell oficial, diguéssim que s'intenta com tapar-ho, no? aquesta intervenció. El que passa que sí que hi ha grups molt actius a Itàlia, sobretot a Itàlia del Nord, que intenten posar això sobre la taula. No? Ara s'ha creat un grup de treball que participa a l'Eurom, participa a la Universitat, participa al Museu de la Pau de Guernica, participem nosaltres com a Siarga, etc., que precisament estem fent trobades entre historiadors italians i historiadors catalans, espanyols, etc., per reflexionar conjuntament sobre això. No? Però el que hem de pensar des d'aquí és que els italians no podem parlar genèricament. Els italians ens van bombardejar, van enviar avions, però també va haver molts voluntaris a les brigades internacionals italians. Per tant, aquestes generalitzacions que fem, i que jo també faig, els alemanys, els italians, bueno, va ser un estat, va ser un govern, va ser una estratègia, no? I unes persones. Jo sempre he pensat que més que perseguir els pilots, s'havia de perseguir les autoritats, no? I per tant políticament. Bueno, sí, els pilots, vale. Hola, buen día. Era para responder al compañero que ha hecho la pregunta. Yo soy la autora del póster de los refugios antiaéreos de Bilbao y comentar que hace unos años, desde la Universidad del País Vasco, se hizo un estudio bastante exhaustivo sobre los bombardeos. Cuando digo muy exhaustivo, es casi una biblia. Van día por día y tratan todos los ámbitos y todas las zonas afectadas y demuestran cómo sí que se bombardeó zonas industriales y muchas fábricas, no las más grandes, por lo que comentaba él de un tema de tiempo, pero sí que hubo mucho bombardeo con finalidad industrial y también incluso a las fábricas de armamento. ¿Vale? Simplemente era
la aclaración. No, jo dos coses. Un comentari primer de la ponència que has fet, que evidentment m'ha semblat molt interessant. Hi ha un tema que m'ha semblat molt clau, que és la gràfica que has mostrat de víctimes bombardeig. Que és veritat que jo, per exemple, havia vist una gràfica similar, no, no tant, tot, era aquelles gràfiques precioses que feia la Generalitat de Catalunya. Era, diguem, el tema del disseny el portava molt bé en aquella època, precisament sobre això, però clar, amb el que mostres aquí hi ha un tema que, i per això t'ho pregunto, hi havia una certa idea que jo també pues, la tenia com a certa, de que al final del conflicte el tema dels refugis comença a ser molt menor per la pròpia desmoralització de la població. És a dir, aquesta idea de que cap al final de la guerra, és a dir, que allò que apuntaves tu, que el tema de víctimes o resistents, no? Que Barcelona majoritàriament havia estat majoritàriament a favor de dir, escolta, aquesta guerra val la pena lliurar-la, perquè val la pena defensar la república, perquè val la pena defensar una sèrie de valors, i en canvi, a partir d'un cert moment, bueno, bàsicament la batalla de l'Ebre, la caiguda del Segre, tot això, hi ha una certa com, bueno, desesperació natural, és a dir, bueno, això ja no tira més, i que això hauria afectat també l'actitud entorn dels refugis, però mirant aquesta gràfica sembla que no, és a dir, ja ho has dit bé, que la defensa passiva són més coses que els refugis, però que realment l'efectivitat es mostra molt clara fins al final. I el segon comentari que podria fer és d'Itàlia, perquè jo això també ho he experimentat fa dècades, quan amb el projecte quan produïen bombes. Jo crec que hi ha un tema que hi ha el primer tema de no reconeixement, però que afecta a com es construeix, malauradament, la memòria antifeixista italiana després de la guerra, que és el mite del bravo italiano, el cattivo tedesco, no? És a dir, la idea de que els feixistes, evidentment, eren feixistes, però el feixisme italià no era com els nazis. I que realment els dolents eren els nazis, que això, no sé, hi havia una pel·lícula que explicava molt bé aquest mite, que era la mandolina del capitán, no me'n recordo què, que explicava l'actuació italiana a Grècia, que semblava que pràcticament havien anat allà a regalar flors a la gent i ja està, i dius, home, unes matances, els grecs no els podien veure. No? Però aquest mite és un mite que permet posteriorment com reconciliar la població, perquè després, clar, es construeix sobre un altre mite, que és això no va ser una guerra entre italians feixistes i italians antifeixistes, sinó que va ser una guerra de liberació nacional contra qui? Contra els alemanys. Doncs, bueno, Mussolini era fatxa. Al final, jo estic molt d'acord amb tu, que dius, escolta, no ho podem generalitzar perquè la guerra civil, hi ha un moment a Guadalajara, que quan estan, són les brigades internacionals que actuen, hi ha molts italians, hi ha italians feixistes a l'altra banda, que quan els veuen que els altres són italians, diuen, no hi siguem italiani, i com dient, no ens mateu. I l'altre diu, sí, no hi siguem italiano, de Garibaldi. I com dient, vosaltres som uns fatxes, nosaltres som de Garibaldi. Vull dir que realment la guerra civil espanyola és una guerra civil italiana, també. Per tant, però és veritat que aquest mite el van construir posteriorment amb la idea de que el feixisme italià no hauria estat tan terrible com l'alemany. Els alemanys van assumir totes les culpes, és a dir, perquè els austríacs també, els austríacs es van presentar ells mateixos com els primers agredits de l'Alemanya amb l'Àngelus. No? Nosaltres som la primera víctima. O sigui, aquí tothom va fugir d'estudi, no? I els únics que no van poder fugir van ser els alemanys en aquest sentit. Però jo crec que això els hi... El tema dels bombardejos de Barcelona els hi obliga a acceptar no només la memòria negadora, sinó també la memòria antifeixista, diu, cuidado que el feixisme no era només una cosa més o menys dolenta, però no, és que era terrible la seva actuació. I aquí tenen dos grans problemes. Un és la Guerra Civil Espanyola, l'actuació que tu estaves relatant, i l'altre és Etiòpia. L'altre és Etiòpia perquè, evidentment, allà van fer unes barbaritats enormes, també. I això jo crec que els hi costa molt, sí, no els hi costa molt als italians en general, perquè és el que has dit tu, però a l'estat italià i a la narrativa pública i oficial és molt problemàtic per ells. Estic d'acord amb el que apunta el Xavi. També s'ha de dir que, per exemple, els bombardejos del gener del 39 van molt clarament contra el port i la zona. Ja no, és a dir, una cosa és que les bombes després cauen o trecauen, però quan bombardeges a 4.000 metres, vale. Però van molt sobre el port, és intentar matxacar, que és on poden arribar encara alguna ajuda i tal. No? Però jo crec que aquest tema, l'eficàcia, és evident que des del quan es perd la batalla de l'Ebre, la moral
És a dir, el que vol la gent és que s'acabi la guerra, perquè ja saben qui la guanyarà i és qüestió de temps. I per tant, això es veu molt clar amb els testimonis. Sí, hola. Sí, sóc jo. Bé, no, era complementant una mica el del Javi i el que has dit tu, Ramon, i més com aquesta tarda ho anava a citar, dins dels meus estudis centrats en el barri de Gràcia, evidentment hi ha una davallada de la gent cap als refugis, tant en construcció com en utilització. O sigui, estava la gent... La guerra els hi va durar molt temps, no veien sortides, el que tu deies, és quan, per exemple, es crida a fortificar Barcelona els últims dies i que no es va presentar pràcticament ningú. O sigui, hi ha una història que afectarà. A mi, les persones que estaven allà, em deia el meu pare, quan van començar, que era de la Junta, el refugi del Plaça del Diamant, quan començaven, hi havia un bombardeig, feia tot de soroll a l'escala perquè tothom anés cap al refugi. Al final de la guerra, ja els últims mesos, aquestes coses, es quedava a casa, ni baixava al refugi, sent de la Junta, etcètera, etcètera. O sigui, en això, o molta gent que es quedava a casa, jo sempre ho he dit, i sona la sirena a les 2 de la matinada, una senyora té que agafar les criatures, ha d'arropar-les com pugui, s'ha tallat la llum, ha de baixar les escales, anar al refugi mentre ja està veient, com escoltant com cauen les bombes, finalment la gent es quedava a casa. I això és una lletania, una història que es va produir constantment. Parlo en el terreny de Gràcia, que és el que jo vaig treballar, i això tu trobes molt, vull dir, hi ha aquest desgast de que la guerra va durar molt. I després també una cosa que volia dir, vull dir que, i ho vaig dir-ho ahir, la guerra no... Vull dir, els refugis de Barcelona, de Gràcia, per exemple, anaven quinta columnistes i republicans. Hi havia un tio que, de la Lleva al Biberó, que el dia que tenia que sortir estava acomiadant, es havia presentat el dia abans a la caserna per sortir, el dia que va sortir la Lleva al Biberó, que el meu pare anava, aquest tio estava al balcó d'allà a la Porta de la Pau, a dalt del govern militar, de l'edifici del govern militar, i quan va acabar la guerra anava vestit de falangista, m'entens? I aquest anava al refugi de la Plaça del Diamant. Per tant, vull dir que hi ha una sèrie de coses que també s'han d'explicar i s'han de dir, perquè ells, encara que el quinto columnista passés informació, mai sabia quan vindrien els bombardejos i on bombardejarien, per el que tu deies. Els italians, com a mínim, anaven pel seu rotllo i mai sabies cap on caien. Gràcies. Era confirmar una miqueta el que ja has citat, perquè també la importància, diguéssim, d'aquest orgull, aquesta barbaritat, diguéssim, dels atacs italians, però recalcar una miqueta també la importància, que ara també ho deia en Contel, d'aquest sistema, diguéssim, d'informació del CIFNE, que al cap ja sabeu, fa unes Bertran i Mussito, que tampoc tenia cap remordiment, i passada la guerra escriu el seu llibre en tots els objectius de la Barcelona bombardejada que ells havien declarat. En aquest sentit, torno una miqueta, faig un incís amb això que dèieu del bombardejar fàbriques o indústries o no, i òbviament el senyor, que ja coneixereu, que posteriorment va ser alcalde de Barcelona, el Miquel Mateu, que li deia el Miquel dels Ferros, òbviament que era propietari del que seria la Motor Ibèrica, va comunicar també el CIFNE i el Bertran i Mussito, com que guanyarem, sobretot les meves fàbriques, no les bombardejeu i no les toqueu. És una anècdota, però és així, eh?